Avui som a Amposta. Què farem, Matthew? Doncs avui farem un super easy sobre les emocions en català. Som-hi? Som-hi! Ei, Matthew! Irene, hola! Hola, Matthew! Com estàs? Doncs molt content de ser aquí a Amposta. I tu com estàs? Doncs molt contenta de veure't. Doncs mira, t'he portat una petita sorpresa. Uale! Un llibre d'Àngel Guimerà. Uau, això sí que és una sorpresa. Moltes gràcies. De res. Què, anem cap a casa? Sí, i tant, me moro de ganes. Doncs som-hi. Som-hi. L'alegria és aquella emoció que experimentem quan ens passa alguna cosa que ens fa posar de molt bon humor i estem contents. Ei, Matthew, què et passa? Ostres, és que m'acaba d'escriure la Valentina. Diu que se'n torna a Àustria. Què dius ara? Sí, sé que hauria d'estar content per ella, però és que la trobaré molt a faltar. Sí, jo també. Sí, sempre quedàvem per fer el cafè a Sant Andreu i ara seré molt sol. Ja, jo quedava amb ella per anar al teatre i ara tampoc serà el mateix. Sí, que trist, oi? Molt trist. Aquesta emoció és la tristesa. La sentim quan ens passa alguna cosa que no ens agrada o ens sap greu. Ei, Matthew, què et passa? Buf, és que tinc molta por de suspendre l'examen de català. I ara què dius? És molt difícil. Escolta, ja ho saps que a Easy Catalan pots contractar un professor per fer classes particulars que t'ajudaran a preparar l'examen? De veritat? Sí, i tant. I el millor és que pots reservar la quantitat de classes que vulguis, a l'horari que vulguis, i les pots fer des de casa. Ah, i com m'hi puc apuntar? Doncs és molt senzill, només cal que entris a classes.easycatalan.org i seguir les instruccions per fer la reserva. Molt bé, moltes gràcies. I què, encara tens por? Doncs ja no, perquè aprendre català amb Easy Catalan és Molt fàcil. Aquesta emoció és la por. L'experimentem quan ens costa afrontar o controlar alguna situació. D'acord, Irene, et toca. Quants gèneres gramaticals té l'èuscar? Diria que l'èuscar no té gèneres gramaticals. Molt bé, correcte. Va, ara per tu. Quants alfabets oficials hi ha a la Unió Europea? Buah, no en tinc ni idea. 7. Doncs no, 3. Va, un altre. Va, De quin grup de llengües indoeuropees forma part l'osseta? De les iràniques, les eslaves o les foniúrgiques? buah, és que no en tinc ni idea. Va, ja està bé, n'estic fart, sempre perdo. Va, no t'enfadis, que és No un m'enfado, no m'enfado. D'aquesta emoció se'n diu ràbia. La sentim quan vivim una situació que no ens agrada i ens genera malestar. Ah, quin fàstic! Què t'ha passat? M'ha caigut alguna cosa del balcó. Ah, deu ser aigua de regar les plantes. Ostres, no ho sé, però fa molt fàstic. Uf. Bla, però quin fàstic! Què t'ha passat? Se m'acaba de cagar un ocell. Ah, quin fàstic! Ai, vés amb compte, Què passa ara? que hi ha una merda de gos a la vorera. Ah, quin fàstic, però on hem vingut? I aquesta emoció és el fàstic. L'experimentem quan ens trobem en situacions que ens fan sentir incòmodes i ens generen aversió. Doncs fins aquí el vídeo d'avui. Com estàs? Molt content d'haver gravat el vídeo avui. Jo també. I vosaltres, com esteu? Expliqueu-nos-ho als comentaris. Adeu! Adéu. Ostres, és que m'acaba d'escriure la Valentina. Diu que se'n torna a Àustria. Què diu? Anava a dir Austràlia.